complement amb la recuperació d'un edifici que forma part de la història de Girona. És l'antiga estació d'Olot. De la seva restauració se n'encarrega l'escola taller municipal. El seu aspecte exterior serà respectat. Només es repintarà i es millorarà la seva, fins ara, deteriorada imatge. Enhorabona a l'escola taller per aquesta recuperació. Els alumnes de l'escola taller de la Mercè són els encarregats de la reconstrucció de l'antiga estació d'Olot amb la intenció de convertir-la en la nova seu de l'escola taller. Les obres es fan a l'interior, mentre que l'estructura de l'edifici i la façana seran respectades i només s'hi retocarà la pintura i els estucats. A l'interior s'està fent una redistribució d'espais per acondicionar-hi aules, oficines i els tallers de pintura, fontaneria, electricitat i heleteria. La resta continuaran ubicats a l'antiga estació de Campsa i al Centre Cultural de la Mercè. Les obres estan subvencionades per l'Ajuntament i l'escola, que a la seva vegada es subvenciona per l'INEM i el Fons de Compensació Europeu. Bé, les obres de l'estació d'Olot és simplement un projecte que ha sorgit de l'escola taller, que seria rehabilitar aquell edifici que quedarà dintre de la urbanització per central, diguem, i que seria la seu nova de l'escola taller. La reconstrucció la realitza directament l'escola taller, amb un equip de professors especialistes en tots els oficis que intervenen en la rehabilitació de l'edifici. En estan un mestre de pintura, un mestre de fuster, un mestre de restauració i jardiners, els lampistes, etc. Tots els oficis de l'escola tenen una intervenció en aquest edifici. La reconstrucció s'ha realitzat a través de la realització del projecte pels propis alumnes de l'escola. O sigui, han elaborat el dibuix, els plànols, evidentment orientats pels professors, i aquests plànols s'han traspassat després a la realitat. Ahir, a 9:45 del vespre, els professors interins d'ensenyament mitjà varen celebrar una assemblea convocada pels sindicats SEC, UXTE, Comissions Obreres, FT-UGT, STEC, CSC i USTEC. Els punts acordats a l'assemblea són manifestar el rebuig dels participants per la càrrega policial que es va produir